Ei, hola, què tal? Anem a parlar en aquesta ocasió de com posar criteris en les consultes de selecció. Anem aquí a l'Access ja. Tinc aquí oberta la meva base de dades de la llibreria. Tenim aquesta consulta que hem creat en el vídeo anterior. Era una consulta de llibres per editorials. Jo li faig doble clic, la obro i recordeu que posava el nom de l'editorial, el títol del llibre i l'idioma de l'editorial, l'idioma del llibre, perdó. Anem a clicar aquí en vista disseny. Llavors, fixeu-vos que hi ha les dues taules, els camps que jo mostraré, i ara anem a veure quin criteri puc posar jo. Si jo vull posar, per exemple, només els llibres de l'editorial Planeta, per exemple, com que això és el nom de l'editorial, Planeta, jo el que faria seria, vindria aquí, i aquí on diu Criterios, jo posaria Planeta, l'hauria de posar entre cometes, però en principi, si ho poseu, com que ja detecta que és un text, ja automàticament li posa les cometes ell, però en principi li hauríem de posar les cometes, d'acord? Molt bé, com que ja ho tenim així, si jo li faig ver, ara un altre cop, fixeu-vos que només em mostra els llibres que tenim de l'editorial Planeta. No vol dir que les altres dades no hi siguin, que les haguem esborrat ni res, només que estem mostrant només això. Anem a veure, fixeu-vos. En lloc de l'editorial Planeta, el que jo vull és que l'idioma del llibre sigui català. Si l'idioma del llibre és català, jo li faig ver i em surt uns altres llibres, ¿vale? Si jo li poso que vull el llibre castellà, doncs me surten els llibres que jo tinc en castellà. Ara bé, i si jo vull els llibres que costen més de 15 euros o 20 euros? Doncs de moment no tenim la informació dels llibres, del valor del llibre, per tant l'hauríem de posar aquí el valor, i aquí els tenim. Deixem esborrar tot això i anem a veure el valor que tenim dels llibres. Tenim 15, 40, 50, 20, molt bé. Doncs jo puc posar, per exemple, més gran de 35 euros, per exemple. Si jo vull posar els llibres que són més grans de 35 euros, el que faré aquí serà posar el símbol més gran, podria posar més gran o igual, o menor, o el que sigui, no? Més gran de 35. Si jo li poso aquí més gran de 35 euros, només em sortiran els llibres que tenen un valor de més gran de 35 euros. D'acord, molt bé, però fixeu-vos que aquí hi ha llibres de més de 35 euros, hi ha llibres en anglès, en castellà i en català. Puc posar jo més d'un criteri i afegir, a part que els llibres costin més de 35 euros, puc posar només els llibres que tinc en català o en castellà? Evidentment. Com ho fem això? Doncs ho fem de la següent manera. Aquí, en l'idioma del llibre, jo tinc aquí el valor del llibre, que hi he posat aquest criteri, i aquí en l'idioma del llibre jo puc posar castellà. I automàticament em surten només els llibres que tenen més de 35 euros, que costen més de 35 euros, i que estan escrits en castellà. Fixeu-vos que li hem demanat que compleixi els dos requisits alhora. És a dir, que costi més de 35 euros i, a més, que d'aquests que costen més de 35 euros són els que estiguin escrits en castellà. És a dir, aquí a la fila de criterios, tot el que estigui a la mateixa fila de criterios que tenim aquí, tot es complirà com si fos una I al davant. Vull dir, serà els llibres que estan en castellà i que costen més de 35 euros i que amb més informació i més informació. D'acord? I si jo vull els que estan entre... A veure, d'aquí tenim de 40 i 50, doncs jo li puc posar més gran de 35 i més petit. Llavors, com que ho tinc en castellà, li hauria de posar així, en llatina. Em sembla que si li poso or en anglès també funciona, ara no sé, però em sembla que si li poso or, o li poso i, funciona de la mateixa manera. Puc posar aquí menor de 50 euros, més gran de 35 i menor de 50 euros. Llavors posaria aquí, llavors només ne tinc un. D'acord? Fixeu-vos que sí que funciona la I. Si teniu l'accés en català, imagino que deu ser una I llatina. Amb això tindríem els llibres que estan escrits en castellà
i que tenen un preu entre 35 i 50 euros. Però i si jo vull els llibres que costin més de 35 i que estiguin escrits, o les dues coses, ¿vale? O que estiguin en castellà, o els que són més cars de 35. Si jo vull això, si jo vull una O, el que he de fer és posar això en diferents files. Llavors, ho eliminaria d'aquí i ho posaria aquí. Veieu que això és una O, ¿vale? Si jo li poso aquí més gran de 35 euros, això m'estarà posant tots els llibres que compleixin, que estan escrits en castellà, i me'ls ajuntarà, o sigui, farà una O amb els que costen més de 35 euros, però independentment del seu idioma. ¿Vale? I tots els llibres de castellà, independentment del valor del llibre. D'acord? Vull dir, és una O. Fixeu-vos que si jo poso aquí tinc llibres que estan escrits en castellà i que no costen més de 35 euros, llibres que estan en castellà i que costen més de 35, i llibres que no estan escrits en castellà, però que costen més de 35 euros. D'acord? De manera que si tenim Is i Os, ho hem de posar així, jugant amb aquestes dos, i si tenim més, doncs ho faríem aquí en més línies. ¿Vale? Ara bé, com ho heu de fer, per exemple, si voleu els llibres que costen més de 35 euros, però que estan escrits en català o castellà. Vale? Llavors el que hauríeu de fer és posar que voleu els llibres que estan escrits en castellà que siguin més gran de 35 euros, o bé els llibres que estan en català i que són més grans també de 35 euros. Llibres en castellà de més de 35 euros i llibres en català de més de 35 euros, ¿vale? Castellà o en català. D'acord? Vull dir, s'ha de complir això alhora, castellà i més de 35 euros, i també mostrarà els que estan en català i més de 35 euros, ¿vale? També podem posar diferent si està deixat, per exemple, tots els llibres, però els que estan deixats. D'acord? Vale, deixat és, recordo, és un camp de tipus sí o no. Per tant, les úniques coses que admetria com a criteri és un cert o un fals. És verdadero o falso. Tots els llibres deixats, aquí els tenim. Fixeu-vos que posa aquí deixat, ho posa aquí com el que està marcat. Els llibres que no estan deixats, he de posar aquí, falso. Posa els llibres que no estan deixats. I em sembla que de moment ja està. Molt bé, fins aquí ja hem parlat de criteris, ens veiem en el següent vídeo. Adeu!